Per començar ens posem d'esquenes, creuem les cames i fem mitja volta. Ara el segon pas és posar les mans a sobre les cames i desplaçar-nos cap a l'esquerra. Ara amb les mans emputxem, com si emputxéssim una paret, cap a la dreta. Anem a repetir aquests 3 passos i continuem. Aquí a l'esquerra veureu un requadre amb el que fan els peus. I creuem, mitja volta, mans a les cames, flexionem, anem cap a l'esquerra i emputxem alguna cosa. Els següents passos són els braços, com hem fet quan emputxàvem, però a l'altre costat. Ajuntem el braç dret amb l'esquerra i fem puny i puny a baix mentre pugem el cap. Repetim, braços, juntem, baix, baix i aixequem el cap. Anem des del principi i ara continuarem. Preparats? I creuem, mitja volta, mans a les cames, flexionem, emputxem alguna cosa i pose 1, 2, 3. Pugem el cap. Vale. Tornem a repetir. Girem, flexionem, emputxem alguna cosa i 1, 2, 3. Un cop hem acabat les 3 poses, fem una patada amb la cama dreta que creua i ens fa girar. Fem un salt i amb les cames obertes. Ara tenim un tros d'instrumental que podem fer lliure el que vulguem. I el pas que ve ara hem de fer amb la cama dreta una patada i l'esquerra cau al costat. Amb l'esquerra una patada i la dreta cau al costat. Aquí al requadre teniu els passos, el que fem amb els peus. Després d'aquest pas, fem un slide o desplaçament cap a la dreta, un cap a l'esquerra i amb els colzes fem 1, 2, 3. Aquí baix us sortirà ara un quadre on ensenyo què fan els peus. Després dels colzes pugem el braç a dalt, a baix, a dalt, a baix. I els peus obren i tanquen. També pots fer-ho sense peus. Ara, fem una volta al terra. Posem el genoll dret, la mà dreta, el cul a terra, passem les cames pel nostre davant, anem a la part de la tornada. Per aquest pas d'ara ens podem imaginar que agafem alguna cosa, ens ho apropem, ho allunyem i ho canviem de costat. Aquí baix també tens el que fan els peus. Agafem, apropem, girem i el mateix a l'altre costat. Ara el braç dret, fem la mà cap a la dreta, esquerra i fem una volta completa i el mateix amb l'esquerra però cap a l'altre costat. Ara veurem també el que fan els peus. Anem a repassar el tros que tenim de tornada i avancem. Preparats? I 1, 2, 1, 2, 3 i 1, 2, 1, 2, 3, dreta, esquerra, volta amb salt, esquerra, dreta, volta amb salt. Ara, amb el braç dret fem 2 xasquidors i els peus avancen també 2 passes. Ho podem fer mig saltant o si et va millor pots avançar 2 passes i ja està. Hem fet les 2 passes, fem una caixa amb els peus i ens emputxem cap enrere. O sigui, fem una passa gran i amb els braços emputxem. Anem a repassar només la tornada sense música. Preparats? I 1, 2, 3, 4, fem una volta saltant i 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, xasquido, xasquido, caixa i ens emputxem. I fem les mateixes poses d'abans per acabar amb una pose final. Pots fer la que tu vulguis. Anem a fer el mateix, repassar el ball però des del principi i sense música. Preparats? I ens girem, flexió cap a l'esquerra,
emputxem alguna cosa. 1, 2, 3 i patada, girem i salt. Aquí lliure, pots fer el que tu vulguis. I ens preparem per començar. Anem a repassar la part prèvia a la tornada. Fem 1, 2, 3, 4. Els braços creuen. Després amb la mà dreta saltem 1, 2, 3 i fem una volta. Si no la vols fer saltant, la pots fer normal. Tornem a repassar la part d'abans de la tornada. Fem 4 cops creuant els braços i saltant. 3, 4. Ara fem 2 ones i dreta, esquerra, fem una volta amb la cadera i ens preparem per fer música. Everybody, rock your body. Everybody, rock your body right. Back street, back, alright. Oh my God, we're back again. Brothers, sisters, everybody say, I'm gonna bring the flavor, show you how. I've got a question for you, better answer now. Am I your original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need? You better rock your body now, everybody. Rock your body. Everybody, rock your body right. Back streets back, alright. Everything you need, you better rock your body now, everybody. Rock your body. Everybody, rock your body right. Back streets back, alright. Everybody, rock your body. Everybody, rock your body right. Back streets back, alright. Oh my God, we're back again. Brothers, sisters, everybody say, I'm gonna bring the flavor, show you how. I've got a question for you, better answer now. Am I your